Des de l'antiguitat, l'ésser humà ha demostrat la seva virtut d'innovar. Les civilitzacions han aconseguit crear grans obres d'arquitectura, espais per viure, per relacionar-se, per oferir serveis a la comunitat, per aprendre. El món canvia, canvien les nostres necessitats, la societat i el nostre entorn. Progrés i sostenibilitat són reptes latents, reptes que exigeixen noves idees per obtenir noves solucions. Compactavit, iniciativa de constructora d'Aro, va néixer per donar resposta a les necessitats d'innovar en la construcció. Així vàrem emprendre un camí que ens va portar a reformular les nostres idees sobre com construir. Partíem de l'experiència de gairebé 40 anys d'activitat al sector i de la inquietud per superar les limitacions de la construcció tradicional. Avancem en conceptes, processos, sistemes i components. Hem aconseguit aportar valor a la construcció en qualitat, confort, eficiència i competitivitat, sostenibilitat, seguretat i manteniment dels edificis. Ha calgut innovar en el procés productiu, en el producte, en el desenvolupament de tecnologia i en el model de negoci. El resultat, la creació del sistema EMI, Edificació Modular Integral Industrialitzada. Un mètode flexible, aplicable a qualsevol edifici projectat a partir d'unitats repetibles de dimensions variables i fins a una altura de 8 plantes. Una nova forma de construir basada en la fabricació, transport, apilament i connexió de mòduls totalment acabats a fàbrica. Per aquest motiu, hem desenvolupat un nou sistema productiu que permet estandarditzar i racionalitzar processos, materials i solucions constructives. Prenent com a referència la indústria de l'automoció, hem creat l'edificació modular industrialitzada. Per aconseguir un procés industrialitzat, ha calgut desenvolupar i patentar tecnologia pròpia inexistent al mercat. El procés s'inicia amb la fabricació d'un mòdul de formigó armat que constitueix l'estructura de l'edifici. En les successives estacions de treball especialitzades que formen la cadena de muntatge, s'acoplen els diversos components fins a obtenir un mòdul completament acabat i equipat de forma personalitzada per a cada projecte. Els mòduls són transportats fins al lloc de destí, on són apilats sense necessitat de construir una estructura prèvia de suport. El conjunt de mòduls constitueix en si mateix un innovador sistema estructural. Un sistema d'unions elàstiques únic al mercat, oferint unes extraordinàries prestacions d'aïllament acústic i resistència al sisme. Un cop finalitzat l'apilament, el procés acaba amb la connexió dels mòduls als serveis comuns de l'edifici i la col·locació de la coberta. Amb el sistema EMI, Compactavit ofereix a arquitectes, promotors, constructors i usuaris un mètode que realment aporta valor. Una feina d'equip que els permet obtenir una millor competitivitat, oferir un millor servei i un major confort a l'usuari final. Compactavit ja és una realitat a Espanya amb múltiples projectes realitzats i en execució. Una nova era per la construcció que avança també en els mercats internacionals, construint la innovació.